Bon dia. Abans de res, vull agrair la invitació de l'Òscar Guayabero per part del grup i donar-li les gràcies a la Pilar Vélez, que no sé si està per aquí o no, per haver acollit el grup EDIVI i per haver-nos facilitat un espai material i immaterial per poder desenvolupar aquesta col·laboració entre escoles de disseny que pensem que era molt necessària ja. A EDIVI som un grup de centres d'ensenyament superior de disseny que col·laborem amb l'objectiu de fomentar l'educació en disseny per la innovació social i la sostenibilitat a través del treball conjunt amb comunitats ciutadanes i amb actors involucrats en les problemàtiques de cada cas. Participem, les escoles que veieu aquí, que són gairebé totes les del context local, BAU, EINA, l'ISABA, Massana, ESDAP, ESDI i EDE Barcelona i la Universitat de Barcelona. Dins dels objectius específics del grup en destaca el paper de l'educació, tant de l'educació del propi disseny com de l'educació a través del disseny, o el que és el mateix, la pràctica del disseny entesa com a eina d'aprenentatge i coneixement dins de contextos diversos o amb possibilitat d'emprar-se en contextos diversos. Aquí surten assenyalats alguns dels objectius i amb negreta l'importància del tema de l'educació. I en aquests contextos diversos s'abasten des de treballs amb escola primària fins als estudis de recerca acadèmica universitària, passant per l'educació en un sentit més general de la societat, enfocada a dissenyar o a ajudar a dissenyar maneres de viure més sostenibles. En les converses dins d'EDIVI parlem, això sí, sempre d'una educació orientada a adquirir valors i capacitats per transformar el nostre món material, social i estètic en direcció a nous paradigmes de sostenibilitat i innovació social. A EDIVI ens hem proposat realitzar cada any acadèmic un projecte escollint una temàtica conjunta i desenvolupant-la cada escola de disseny de la manera que esculli i procurant crear sinergies entre les escoles, així com compartir connexions amb els agents implicats i amb les institucions. Enguany, el tema, com podeu veure, és al voltant de la convivència intercultural i la migració. És un tema ampli, és un tema que s'emmarca dins del redactat de les bases pel nou Pla Estratègic Metropolità de Barcelona de cara a visionar l'horitzó de l'any 2030. I en aquest document, el segon objectiu precisament estratègic es refereix a la dimensió social i concretament al caràcter inclusiu de la ciutat i a la seva voluntat de cohesió social, que té molt a veure amb els dos marcs que nosaltres, o amb les dues vies de recerca que nosaltres hem establert. Per tant, estem a dins de la línia de treball coincident amb les visions de futur del nostre context immediat i pensem que el fet que diversos grups d'estudiants de diverses escoles de disseny es posin a investigar sobre diferents aspectes de temes d'interès comú com aquest pot reportar bones idees als agents de canvi i a les institucions que les puguin dur a terme o que ens puguin convidar a dur-les a terme amb ells. Aquest és un fragment d'aquest document. Bé, el grup de treball EDIVI sorgeix de les inquietuds compartides entre centres pedagògics convençuts de la capacitat transformadora de l'educació en la societat. I subratllo la capacitat transformadora de l'educació, no només la capacitat transformadora del disseny, que és del que normalment parlem des dels entorns de disseny. Com diu l'amic de la Massana, David Falagan, en un moment de canvi com el que estem vivint, els nostres estudiants tenen la possibilitat de posar al servei de la societat totes les eines metodològiques del disseny per influenciar positivament aquesta transformació. Aleshores, el nostre paper com a grup EDIVI seria comunicar, promoure, divulgar i treballar sobre aquesta capacitat de l'ensenyament del disseny, o millor dit, a través del disseny interpretat com a agent de canvi. Us presentaré ara les idees inicials de les escoles, de cada una de les escoles que ara per ara estem involucrats en el projecte. Alguns dels projectes són incipients i altres ja han començat a desenvolupar-se. A EINA el que farem és que desenvoluparem aquest tema a través d'unes jornades d'intensificació. Nosaltres anomenem jornades d'intensificació a 2 dies en els que es para l'activitat docent normal i cada curs treballa en un taller diferent intentant promoure la innovació docent i potenciant l'aprenentatge actiu.
En el nostre cas això serà el 4 i 5 de desembre i els estudiants de quart de l'assignatura de didàctica de disseny que condueix l'Anna Major i els del treball final de grau de la menció Cultura del Disseny que condueix l'Octavi Rofes elaboraran un taller pels estudiants de primer sobre aquest tema que hem decidit a IDIBI. A la coordinació del taller també participen estudiants del màster, professors que estem en els grups de recerca. Per tant, en el nostre cas serà un projecte transversal on es coordinaran esforços i coneixements de diferents col·lectius d'estudiants i docents, també en col·laboració amb agents externs. Per part de la Massana, del grau universitari d'Arts i Disseny de la Massana, es tractarà el tema de la convivència intercultural i migració a dins de l'assignatura Metodologia Projectual del Disseny 2 de tercer curs, que la condueixen la professora Rosa Ferrer i el Xavi Campmany i amb la coordinació EDIBI del David Falagan. En aquesta assignatura ja fa diverses edicions que es planteja un projecte de treball per part d'equips d'estudiants i ho fan en col·laboració amb la ONG Barcelona Actua. El projecte situa l'aprenentatge del disseny social, sobretot des de l'experiència directa, i els estudiants surten de les aules per viure i acompanyar aquesta realitat i aprendre d'ella. A través de situacions emocionals, sensitives i projectuals, emprenen un projecte de disseny que esdevé una acció de diàleg i compromís i podríem dir que les paraules clau en què es mou aquest projecte, que coincideixen amb les del projecte IDIBI, són, segons els seus professors, el compromís, l'acció, el diàleg, la responsabilitat, l'empatia, l'experiència i l'emoció, que té molt a veure amb l'actitud educativa oberta de la que em sembla que tots estem xerrant en aquestes jornades. A l'ESDAP, l'Escola Superior de Dissenys i Arts Plàstiques, treballa el projecte IDIBI amb un grup de professorat tutors dels diferents 7 campus que composen l'ESDAP Catalunya i que és un grup que també està coordinat per l'àrea acadèmica de l'escola i ho faran dins la matèria Treball final d'estudis, on es treballa amb l'alumnat i agents del context valors i realitats del disseny social. Un dels objectius principals d'aquest treball, d'aquest grup, és elaborar una metodologia on s'ajunten processos d'anàlisi, d'acció i de recerca a partir d'àmbits teòrics i experiències reals. I un dels fils conductors de l'ideari amb què s'inicia el projecte són els valors que eduquen en la cooperació, la col·laboració i la construcció del subjecte crític, és a dir, els valors transformadors i socials de la disciplina del disseny. L'IED Barcelona, a l'Instituto Europeo del Diseño, perdó, aquest és el Toni, m'he liat. Després torno cap a tu, Toni? Que ho feia endreçat alfabèticament les escoles, saps? Aleshores... A l'IED Barcelona, l'Institut Europeu del Diseño, desenvoluparà el seu projecte IDIBI dins del marc del Challenge Based Innovation i conjuntament amb la UPC i ESADE. Aleshores, és un curs on treballen col·lectivament estudiants de disseny, d'enginyeria i de negocis. En aquest curs ells dirigeixen l'atenció a l'aplicació tecnològica per fins socials i els reptes estan alineats amb els reptes per al desenvolupament sostenible proposats per les Nacions Unides. El projecte forma part de la programació del primer semestre, que va de setembre a desembre, per tant ja ha començat, i els reptes ja estan en marxa, els estudiants ja estan treballant en diverses propostes amb enfocs relacionats amb la convivència intercultural i la migració. Aquests dos fils conductors que veieu aquí són els que ara mateix estan treballant de manera més directa, que és la pregunta de com podem empoderar dones i joves a través de l'emprenedoria i les disciplines acadèmiques de ciència, tecnologia, enginyeria i matemàtiques i com podem redissenyar la disseminació de la investigació acadèmica per millorar l'intercanvi de coneixement. A ESDI, el professor Toni Manyac treballa el projecte dins de la seva assignatura Ètica de la professió, que és una assignatura de segon curs. I bé, doncs, evidentment, en aquest cas es desenvolupa el projecte des de la perspectiva dels valors i de l'ètica en la pràctica del disseny. El Toni explica sovint que les escoles de disseny i, per tant, els docents en disseny som una barreja de diversos sistemes de valors. Estem modelats, diu, entre la reflexió al cap i el pragmatisme als peus. Estem situats, diu, tradicionalment entre el coneixement i el negoci.
Sigui com sigui, el tema de l'ètica dins de l'educació i el disseny no hauria de conduir necessàriament a la precarietat. No és cert que on hi ha ètica no hi ha diners, ni que on hi ha diners no hi ha ètica. Hi ha models de negoci que poden aportar beneficis socials, malgrat, més enllà, amb o per sobre dels diners. En efecte, Divi és un punt de trobada entre persones i docents que pensem que, a part de les funcions clàssiques del disseny, la pràctica, l'estètica i la simbòlica, el disseny sempre ha tingut una funció ètica de transformació social des dels seus inicis, que ara no estem descobrint, sinó que estem intentant en aquests moments potenciar. I aquest és l'últim projecte que tenim en aquests moments. No vol dir que al llarg del curs s'hi sumin altres. El projecte de la UB, que és un taller de Serious Games de la Universitat de Barcelona que està conduït pel Joan Morales i s'emmarca dins de l'assignatura de projectes experimentals del grau en disseny de la Facultat de Belles Arts, que això és el tercer curs. Els estudiants de disseny dissenyen jocs amb una agenda social utilitzant diferents suports com ara els videojocs, els jocs de taula o els jocs socials, i el treball dels alumnes es fa de manera participativa junt també amb els actors implicats en les problemàtiques socials que s'aborden en els jocs. De fet, el treballar amb els agents implicats és un dels objectius també estratègics del grup EDIVI, el no quedar-nos treballant a dins de les aules amb projectes simulats, entre cometes, sinó treballar i involucrar-nos en projectes reals, però això és el que procurem des dels estudis superiors, però també és el que s'està fent ja des de les escoles des de primària. Per tant, això vol dir que no només al disseny podem aportar eines a l'educació, sinó que l'educació tal com està creixent avui dia també ens pot aportar eines a nosaltres. Bé, en aquest cas, el taller del Joan Morales s'enfocarà el curs cap al disseny de jocs que conviden a reflexionar sobre la convivència intercultural i les migracions. Finalment, només acabar amb una última idea que hem discutit en les nostres converses amb tot el grup de docents d'EDIVI. Pensem que a les escoles de disseny es formen professionals amb eines i capacitat per afrontar positivament un context de transformació en totes les seves fases. Com diu la Luciana Leverato de l'IED, des de la recerca, l'anàlisi, la visualització, la realització d'artefactes d'interacció, el disseny d'experiències, etc. Aleshores, al posar aquestes metodologies a disposició dels entorns educatius, pensem que pot potenciar l'aprenentatge a partir de projectes, a partir de l'aprenentatge participatiu, col·laboratiu i l'aprenentatge relacional, que s'està començant a implementar en contextos educatius propers, des del projecte de l'Escola 21, que totes i tots els que tenim fills estem ara involucrats en aquest tipus de projecte, fins a la pràctica de la investigació artística i la investigació en disseny dins dels contextos de recerca acadèmica, dins dels doctorats, dins dels màsters, on es treballa el tema de la investigació artística i investigació en disseny com a productora de coneixement, no només com a pràctica productora de productes, sinó també de coneixement. I totes aquestes metodologies, aquestes eines es podrien utilitzar o ja s'utilitzen de la pràctica del disseny com a eina de desenvolupament de l'aprenentatge. Bé, espero haver-vos transmès més o menys la idea del que estem fent i del que volem fer. Els resultats d'aquests projectes que ja s'han engegat en totes les escoles de disseny que us comentàvem els mostrarem aquí al Museu del Disseny a finals de curs, al voltant de juny, no sabem, encara hem d'especificar la data. Igual que l'any passat ens van acollir també aquí al Museu del Disseny per fer la presentació del que vam fer l'any passat, doncs aquest any farem el mateix i bé, esperem que ens podem retrobar per explicar-vos-ho també i perquè ho coneixeu. Moltes gràcies.